fríos, Canadá consume casi 600.000 gigavatios hora de electricidad al año. Y el 15% de toda esa energía procede de la división del átomo. La energía nuclear es barata y limpia. El truco está en conseguir que sea segura. L'energia nuclear té quatre problemes que fa 50 anys que els té i que no han estat capaços de resoldre'ls. Que són, fonamentalment, són cost, seguretat, residus i proliferació. Canals seriosos com el Discovery Max difonen els missatges de la indústria nuclear assegurant que l'energia provinent de l'àtom és neta, barata i segura. En sentit contrari, científics i activistes asseguren que l'energia nuclear és bruta, cara i perillosa, tal com hem escoltat en els dos vídeos precedents. L'energia que s'extreu de la fissió de l'àtom d'urani sempre ha estat motiu d'enceses controvèrsies entre defensors i detractors de les centrals nuclears. En aquest reportatge escoltarem a un físic nuclear jubilat de la central Vandellòs 2, un metge epidemiòleg del FESIC, la responsable de la campanya nuclear de Greenpeace i un periodista i escriptor relator de l'activisme antinuclear del sud de Catalunya. Tots ells ens explicaran com veuen determinats aspectes de l'energia nuclear. Estar en una conferència de la secretària de l'Organització Internacional de l'Energia, de l'ONU, dient pels anys, vam parlar pels anys 25, 30, sobretot pels 50. Ells com veien el món, la ONU té que vigilar tot el món, i deia que ells creien que el mix, això que has dit tu, aquesta mescla de diferent producció d'energia, es tindria que la tendència a anar és a disminuir l'energia fòssil, passar de cara és la principal, passar un tren a una tercera part, la nuclear a una tercera part i les alternatives, o sigui, hidràuliques, solars, mareogràfiques, eòliques, etc., una tercera part, parlava d'això. Però clar, que això depenia del país. No, l'energia nuclear, encara que avui dia representa al voltant del 19-20% de l'energia que es genera, no requereix, no és necessària en el sentit que hi ha un excés de capacitat de producció d'energia elèctrica. O sigui, si es gasten al voltant de, diguem, 50 gigawatts, la capacitat de producció d'energia eòlica, energia solar, energia hidràulica, mix energètic, gas, etc., supera quasi el doble el consum que hi ha en els màxims instal·lats. Fins ara s'ha considerat que sí. Jo crec que sí, si es fes una planificació energètica més suau, més d'energies renovables, jo crec que ens podríem estalviar tot el que comporta la investigació i la fabricació del combustible, la posta en marxa de les centrals, que són molts, és una inversió molt forta. La conclusión principal de aquel informe era que podríamos abastecer hasta 56 Españas con el potencial que había. Con esas noticias encargamos el segundo informe. Queríamos saber si todos los días del año y a todas las horas y en cualquier punto de la geografía era posible abastecer esa demanda eléctrica. La respuesta volvió a ser sí, no solo con un determinado mix eléctrico, sino con muchísimas diferentes combinaciones, todas ellas 100% renovables. La pregunta era,
¿Y todo el sistema energético se podrá abastecer en el 2050 con energías renovables? La respuesta volvió a ser sí, basada en tres principales elementos: la electrificación total del sistema, el uso masivo de la eficiencia y una inteligencia a la hora de diseñar todo ello. No és una energia de futur, és una energia que està estancada des dels anys 90. Pràcticament es construeixen molt poques centrals nuclears. Hi ha que tindre en compte un concepte, un criteri important. Quan es mira la propaganda, diguem, o la informació del sector industrial nuclear, ens diuen que s'estan construint moltes centrals nuclears. Una cosa és les que estan programades i una altra cosa és les que realment s'estan construint. Se n'han programat moltes, però que s'han tancat al final o que no s'han arribat a produir. Podem considerar que és una indústria molt estancada en consideració de la capacitat de producció d'energia. L'energia nuclear de fusió, que és la de hidrogen, que és el projecte ITER, doncs aquest encara està amb l'experiment que s'ha de fer. Bueno, ja li han quedat ja 10 anys que s'acabi de l'ITER, bueno, que és un experiment que si es aconsegueix controlar l'energia de la fusió de l'hidrogen, els isòtops de triti i de deuteri, pues, si aconsegueixen controlar-ho 10 minuts, serà un èxit. Jo crec que en aquests moments estem assistint a les etapes prèvies als funerals de l'energia nuclear, perquè ja han demostrat al llarg dels anys les dificultats tècniques, econòmiques i de tot, i polítiques, que ha suposat la seva implantació. La decisió que es va fer en la llei de l'energia aquí a Espanya va ser que l'energia s'alliberava, que hi havia, no sé com se diu, però cada dia hi havia una subhasta de les empreses que posaven el preu de l'energia. Des de que jo conec aquest sistema, les nuclears aconsegueixen posar la seva venda diària dels seus megawatts hora al mercat. El quilowatt nuclear està molt, molt, molt subvencionat i llavors, és clar, poden permetre's tota mena de filigranes econòmiques per tal de fer creure a la població que és més barat que les altres formes de produir energia. Però, en fi, no és així. Moltes vegades aquests costos van a cost del sector públic o a cost de l'Estat. O sigui, la gestió dels residus, tenim que tindre en compte que no hi ha cap sistema encara definitiu, les guarden les centrals, però alguns residus s'estan reciclant, per exemple a França o a Gran Bretanya, i això moltes vegades és a cost del sistema, que el paguem nosaltres en el rebut de l'electricitat, o la paga també el sistema públic. O sigui que de barato, en aquest cas, res de res, sinó que és una de les energies més cares quan es considera el balanç total del cost. El que la indústria va fer des de l'inici és el reprocessament, és a dir, es tracta d'agafar aquell element combustible que es diuen irradiat, o sigui, està irradiat en neutrons, ha tret energia, per tant és un element, dic element perquè és un element a tot aquell component gros. A França ho fan a la planta de reprocessament de l'AGE, que està a part de Normandia, no, el Mar del Nord, o sigui, el canal de la Manxa, per anar més o menys, l'AGE, i d'allà es va reprocessar tot el combustible que va produir la central nuclear de Vandellòs 1. Un conveni quan es va fer aquesta central, que era en França, s'enviava el combustible aquest irradiat, que jo no diré gastat, no, perquè encara tenia, i a més el tipus de Vandellòs 1 generava més plutoni que no pas el tipus Vandellòs 2 o l'Escó, es va enviar en tren, s'enviava a l'AGE, l'AGE l'hem reprocessat, i allò que ja no és útil, que és un residu radioactiu, d'això el que es tracta és que no es dispersi al medi ambient, que la merda no s'escapi, vaja, així de clar. I llavors el que hem fet és un sistema que es diu de vitrificat. El principal problema de l'energia nuclear
són els residus, des del punt de vista de gestió, de contaminació i sobretot de salut pública. El sector nuclear no té cap solució per als residus en el moment actual. El que es preconitza ara és els magatzems centralitzats temporals. No hi ha cap solució definitiva. L'ATC, que es parla aquí, per exemple, a Espanya, és aquest que aniria a Cuenca, a Villar de Canyes, però està parat això. El plutoni, per exemple, que genera les centrals atòmiques, té una vida mitja de 25.000 anys. Qui pot garantir 25.000 anys de seguretat? Per una altra banda, això implica unes infraestructures enormes amb tots els problemes que s'han plantejat. No hi ha ningú que hagi solventat això. Per això es diu almacén central nuclear centralitzat, perdó, almacén temporal centralitzat, ATC. Aquest és el nom. El magatzem, que en català seria magatzem temporal centralitzat. No hi ha solució definitiva, inclús molts estudis que s'han fet a Alemanya va gastar milions i milions en buscar solventar això amb mines de sal a gran profunditat. I al final ho han tingut que abandonar perquè resulta que l'energia mateix, quan es cristal·litzen aquests residus nuclears, la radioactivitat trenca els precintes i es pot escampar amb molta facilitat. S'han intentat altres maneres, com grans jaciments geològics, etc, etc. Bé, bueno, és una de les conseqüències de la forma de fer d'aquestes grans empreses que no solament afecten el medi ambient, sinó que és la població la que s'ha de fer càrrec dels costos del fet d'haver-se de despendre d'aquests residus que ningú vol. I ara, doncs, en fi, tot aquí a Catalunya i Espanya ens trobem que esclar, les poblacions no volen aquests dipòsits de residus per tot el que significa la problemàtica de la desintegració i de l'eliminació total dels isòtops radioactius. A tot arreu del món es van fer centrals atòmiques, o nuclears, que els hi diuen ara, amb una vida prevista de 40 anys de funcionament. És el cas de tots els reactors que estan instal·lats a Espanya, inclús dels que es feien dels més recents. Els 40 anys estan passant a molts llocs. El cas que és prototip aquí és el de Santa Maria de Garoña o el de Fukushima, que són dos centrals gemeles, exactament igual. Se'ls havia passat els 40 anys, van passar fa 3 o 4 anys, en els dos casos perquè tenen la mateixa edat. Aleshores, l'argúcia que ha fet la indústria nuclear a tot arreu, no? Ho ha fet als Estats Units, ho està fent a França, ho està fent a Gran Bretanya, és dir que, bueno, com que l'energia aquesta és molt segura, les infraestructures són bones, es pot prorrogar 60 anys la producció. En el moment present, el Consejo de Seguridad Nuclear, si bé va autoritzar això, va posar unes condicions de revisió i de seguretat que són costoses. O sigui, en el cas de Santa Maria de Garoña els implicava invertir 200 milions d'euros per adaptar-les a les condicions actuals. Quan arribi el cas d'Ascó o el cas de Vandellòs passarà el mateix. A veure, d'entrada, la resposta qui la té és el Consejo de Seguridad Nuclear. És l'únic organisme aquí a Espanya capacitat per dictaminar. El Consejo de Seguridad Nuclear és un cos científic tècnic, que són, no sé quants són, però són més de 100 i pico titulars superiors especialistes del tema, que evidentment participen i són components de la Comunitat Europea, perquè tots aquests temes se segueixen directius de la Comunitat Europea. Per tant, seran ells qui ho decidiran, perquè s'ha d'avaluar a l'estat en què estan cada una de les instal·lacions. No és el mateix Ascó o Cascadors, no és el mateix el BMW meu que el BMW, que no en tinc, però bueno, el BMW d'un que el BMW del veí. La seguretat sé que ha incorporat, quan han hagut els silencis, el de Fukushima,
El de Fukushima desconec perquè no l'he seguit tant, perquè és més un tsunami i els cors serien pues, en base a les riuades. I van d'allò els dos, sé que el tsunami el tenien avaluat anys abans que passés Fukushima i el nivell en què arribava un possible aquí a la costa mediterrània estava per, no sé si era, no vull dir una mentida, 7 metres o alguna cosa així, estava per tant per sota d'on podia arribar els generadors dièsels o altres components. És un tema que en aquests moments que justament es debat i es discuteix la possibilitat que Catalunya pugui ser un estat propi, doncs, en fi, no és gens recomanable haver de continuar convivint amb les formes de producció nuclear que han estat nefastes sota diversos conceptes. Per l'encariment general de l'economia, per els perills evidents de degradació del medi natural i del riu, per la contaminació lenta de les emissions radioactives a l'aire i al terra i al riu, i per tant penso que el cicle que va començar als anys 70 amb la imposició nuclear del franquisme s'ha d'acabar ja radicalment després de gairebé 40 anys de funcionament d'aquestes centrals. La radioactivitat que s'emet és de molts tipus. La que va a l'aire és fonamentalment de gasos nobles, d'argon radioactiu, d'altres gasos nobles. La que va a l'aigua pot ser de molts radioelements que s'escampen en petites quantitats, però que al llarg del temps, dels anys, es van acumulant, que pot ser elements radioactius com el estronci, com el cesi, com d'altres, o el mateix plutoni o l'urani. El triti és un cas especial. El triti, tota central emet triti, que acaba a l'aigua. El triti es considera de molt baixa activitat, té l'avantatge que es desintegra en un temps relativament curt, de 10 anys és la semivida, el 10 anys queda la meitat, en canvi altres elements són de vides moltíssim més llargues, no? Algunes inclús, com he comentat, de centenars o de milers d'anys. Però en conjunt, el que importa, i això està ben determinat i ben conegut, és que aquesta radioactivitat s'escampa i a través de l'aire, però fonamentalment a través de l'aigua i dels aliments, que és el que més importa, a través de la llet, a través de la carn, a través dels vegetals, ens arriba a les persones i ens pot fer un impacte a llarg termini. Aquests anys, i pel que sabem, tot i que no hi ha... Tot i que les estadístiques que es fan i els estudis que es fan estan molt amagats per no crear alarma entre el públic, doncs hi ha casos doncs de persones entre la població doncs que han tingut algunes conseqüències d'aquest impacte radiològic en el seu cos, no? I bueno, aquest és el preu que hem hagut de pagar tots aquests anys, entre d'altres, per haver d'admetre la instal·lació de centrals. Està permès fins a 100 microsievers, potser la unitat no us dirà res, per això és el que tenen permès. Però si un mira els informes anuals que emet el Consell Nacional Nuclear, veureu que el màxim, per exemple, els informes que m'hi estan mirant els últims anys, d'aquest 100 és 4. Per tant, si estan emetent un 4% del límit i aquest límit es considera que està per sota del que és, que són 1.000, 1.000 microsievers, bueno, pues, es pot considerar que ens sentim que no afecta a la salut. Això no vol dir que no s'emetin substàncies radioactives. Val? Això és molt important, que la central que està aquí a 9 quilòmetres i mig, justament de casa meva, està emitent periòdicament, pues, gasos radioactius, com són el xenon i el kripton, o amb els residus líquids, pues, triti, cobalt, manganès, a unes concentracions
que en el seu impacte al medi ambient, que aniria pues, si és a l'altre dels peixos, els crustacis i el que ens mengem, pues, dona una dosis que és un 4% per sota del límit considerat que és per sota del límit de la radiació natural que estem rebent per viure aquí. La radioactivitat que s'emet és de molts tipus. La que va a l'aire és fonamentalment de gasos nobles, d'argon radioactiu, d'altres gasos nobles. La que va a l'aigua pot ser de molts radioelements que s'escampen en petites quantitats, però que al llarg del temps, dels anys, es van acumulant, que pot ser elements radioactius com el estronci, com el cesi, com d'altres, o el mateix plutoni o l'urani. Si el combustible llega a les centrales nuclears, se produce lo que es la fisión nuclear. Lógicamente, las centrales nucleares tienen unas medidas de seguridad elevadas, como no puede ser de otra manera. Existen, de todas maneras, efluentes líquidos y gaseosos que implican una pequeña contaminación que es medida por todos los servicios de seguridad de estas instalaciones, pero se pueden dar el caso de accidentes, como hemos visto, muy graves en Chernóbil y en Fukushima, y cuando eso ocurre, el impacto de la salud a las poblaciones que viven en ese momento y las que continúan viviendo durante años es casi inmedible. En Chernóbil, después de 30 años, los peores impactos para la salud en algunas de las personas y de los niños y niñas están ocurriendo ahora más que para algunas partes de las poblaciones que vivían hace 30 años.